us presento com és un piano. Aquí té totes les tecles del piano. Sabeu que sona així, però potser el que no tothom sap és que un piano és un instrument de corda, perquè aquí dins té moltíssimes cordes. Mireu, si trec aquesta tapa, es veurà millor. Ara es veuen millor les cordes, des de les més primes a les més gruixudes i llargues. Cada vegada que toquem una tecla del piano, un martellet pica damunt de les cordes que estan tensades i afinades perquè sonin com la nota que ha de tocar. Puc fer-ho amb les cordes més primes, que fan les notes més agudes, o amb les més gruixudes, que fan les notes més greus. Aquest piano és un piano de paret i té les cordes posades de dalt a baix, en vertical. Hi ha altres pianos que es fan servir també, sobretot per fer concerts, que són els pianos de cua, que les cordes les tenen estirades en horitzontal i ocupen molt més espai i ressonen molt més. Doncs ara ja heu pogut veure com és un piano per dins, com funciona cada vegada que toquem una tecla. També les podem tocar alhora perquè sonin juntes i aleshores sonen acords. I podeu ja saber per què diem que el piano és un instrument de corda, perquè el que sonen són les cordes.